no ha estat el primer, perquè avui de fet no tenia molt clar l'ordre de les coses com dirien, però ara sí us contaré el conte que mos va contar, el primer conte que mos va contar aquest company que, com ja deim, va desaparèixer fa 10 anys, que va ser un conte que se diu La sopa de pedres. Això era un país que havia passat una guerra molt gran. I ja sabeu el que passa a les guerres. Hi ha moltes morts. S'apaguen oreges i rancúnies. Però sobretot, el que passa quan hi ha una guerra és que no hi ha pa. No es fa farina, i en la qual la gent passa gana. I un soldadet que acabada la guerra volia tornar cap a casa seva, va arribar un dia a un poblet. El poble era alt com Sant Pau i prim com un clau. I diu que va arribar a sa primera casa i com que tenia molta gana, pam, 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 toca sa porta, li obri sa madona i ell diu: madona, que no tindríeu un bocinet de pa per un cabell mort de llana? Sa dona se mira de dalt a baix i diu: però que no m'ha hagut l'enteniment, manai, cap de fada, que no saps que ha hagut una guerra, que no saps que ha passat molta de fam, vés-te'n d'aquí ara mateix. Pobre soldat, se va quedar estorat, però se'n va anar a la casa de següent i toca la porta, li surt una madona i ell diu: madona, que no tindria una miqueta de pa per un soldat que va mort de gana de la guerra? Ella se mirà de fit a fit. Sabeu què vol dir de fit a fit? Així, intensament en els ulls. I li diu: però que bàmbol! Vés-te'n d'aquí més que t'entres que te faci una cara nova! Però el soldat va tornar a quedar estorat, però el va provar una casa, el va provar una altra, quatre, cinc, i a totes rebia la mateixa resposta. Mal llamp de pell i desgraciat! Vés-te'n d'aquí ara tot d'una! Què és això de demanar pa quan no n'hi ha? El soldat, però, no se va desanimar. Va travessar el poble, trip, trup, trip, trup, i se'n va anar cap a l'altra banda del poble, on hi havia el safreig. I què me'n direu? En el safreig hi havia les salotes, les jovençanes, que estaven rentant la ropa, perquè en aquell temps no hi havia màquines automàtiques com hi ha ara. I ell s'atraca cap a elles i els diu: els lotes, que no heu tastat mai la sopa de pedres que faig jo? Les soldates, quan van sentir sopa de pedres, diuen: ai, ai, marai, però no vols que estan molt enfeinades aquí, renta que renta, deixa de romans, la sopa d'estat, vinga. Però mireu el que són les coses, però allà hi havia el notaia, nins menuts, petits, que ja sabeu que els nins menuts i els petits sempre observen, van molt vius, estan sempre al tanto del que passa al seu entorn. I se'n van tot d'una cap a el soldadet i li diuen: soldadet, què et podem ajudar? Soldadet diu: és clar que sí que em podríeu donar un cop de mà. Mirau, necessit una olla molt grossa. També necessit un pot d'aigua. Necessit unes quantes pedres i un branquillons per encendre el foc. Amb un tres i no res, els nins li van endur olla, li van endur aigua, li van endur les pedres, li van endur els branquillons. Van encendre el foc i, mentrestant, el soldadet va agafar les pedres, els va rebatjar una mica i va començar a triar-les. Aquesta m'agrada, me la quedo. Aquesta la podem tirar. No va escollir 10. Ell, què me'n direu? En el cap d'una estoneta els va començar a tirar dins aigua. I sabeu aquell renovat que fa una pedreta quan cau dins un gorg? Fa blup, es va començar blup, blup, blup. Com feia la pedra quan queia? Blup, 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 blup. Fins a 10. Remena una miqueta solla i un dels nins diu: escolta, soldadet, que estorbarà molt aquesta sopa? I ell diu: tranquils, soldats, que això va per llarg. Deixa esperar una miqueta més, remena, agafa la cullera, tasta i diu:
està bona, però pens que li faltaria una miqueta de sal. I una nineta que mamia l'Hisenda diu, jo en tinc de sal a casa meva. I corre cuita se'n va anar cap a casa seva, va pujar les escales i de magatoi de sa mare va agafar sa sal i li va dur el soldadet. Soldadet va agafar un poquet, xup xup, remena, passa una estoneta, tasta i diu, està bona, però si tinguéssim un parell de tomàtiques. I un al·loc que mamia Ramon, que passejava per allà, diu, ai, jo en tinc de tomàtiques a casa meva. Se'n va corrient i amb un tros i no res, allà dues tomàtiques. Els aixafens per la meitat, xup, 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 pum. Remenen, ses al·lotes, ses que rentaven, varen veure més o manco per on anava el joc. I es varen posar a riure. Però els nins que són un poc més innocents, no varen pensar res. I un li va dur tomàtiques, l'altre li va dur lletugues, l'altre li va dur col, l'altre li va dur pastanagues, l'altre li va dur un pot d'arròs, fins i tot una nina li va dur una cuixa de pollastre. Allò ho van remenar durant 3 o 4 hores fins que va fer un brou. D'allò que només sobrevolar-lo ja sembla que omplia l'estómac. Quan està ben remenat el soldadet gafa, tasta... Ah! Aquesta és la sopa de pedres més bona que he fet mai en sa vida. Vinga, doncs, anem a cridar tota la gent del poble, que venguin cap aquí amb tassons, tasses, escudelles, plats, que no es quedi ningú sense menjar, que ja està bé de rancúnies, ja està bé de mesquineses, que aquí n'hi ha per a tothom. I així va passar. Va menjar tota la gent del poble i encara em van poder enviar un poc més per al poble del costat, que també passaven fam. Thank you.